Benvinguts un diumenge més a Mosaic. Començam aquesta setmana parlant sobre Ramon Llull i la seva relació amb la música. Ens trobam a l'equador de l'any Ramon Llull amb el que volen commemorar el 700 aniversari de la mort de tan il·lustre mallorquí. Moltes són les activitats que s'estan duent a terme per conèixer una mica més les facetes del nostre beat. Avui en volen conèixer una que probablement és una de les més desconegudes, Ramon Llull i la música. Francesc Vicens pronuncià aquests dies una conferència en la que dissertà sobre els escrits musicals de Ramon Llull. Ramon Llull és important en quant a tema musical perquè és un gran coneixedor de les tendències de l'època. Per tant, si parlam de la música medieval i parlam de la música en el segle XII i el segle XIII, els escrits de Ramon Llull ens transporten directament en els paradigmes de la polifonia, en el naixement de la polifonia, de la música mensurada i sobretot de la instrucció musical, no? Una de les figures importants de l'edat mitja és el joglar, una figura a la que recorre Llull a l'hora de transmetre els seus ensenyaments. Posa la figura del joglar ideal, aquell que s'adreça a la divinitat com a exemple de gran lloador, però per altra banda també utilitza amb uns seguits de textos la figura del joglar precisament per fer una lectura adoctrinant a partir de la qual el joglar que motiva a les passions més mundanes i motiva a la dansa ho utilitza com un espai simbòlic condemnatori. Per tant, són distintes les referències, sobretot en el llibre de Blaquerna i en el llibre de Contemplació, on apareix la figura del joglar com una figura pecaminosa. Això entronca en tota la tradició de textos patrístics que farien referència a la idea del joglar i de la música com quelcom pecaminós, no? Amb el segle XIII neix la polifonia i aquest fet obliga els músics de l'època a treballar en el concepte de música mesurada i la notació musical. A Ramon Llull també s'interessa per aquest fet. Per altra banda, l'accepció científica que entronca en la figura de Boeci i en la figura de Pitàgores ens dona un poc el coneixement de la música com a disciplina científica, no? Aquí veiem que Ramon Llull fa una vinculació molt clara amb els elements d'avantguarda musical de l'època. Per exemple, ens parla un moment donat de la importància de que la música pugui ser mensurada i que pugui respondre a fragments que les notes siguin llargues, siguin curtes, siguin greus, siguin altes i siguin baixes, no? I per tant és un moment, és de Ramon Llull, on la preocupació per trobar un sistema a partir del qual se pugui establir un codi musical que permeti escriure polifonia i que aquesta polifonia pugui ser interpretada per altres intèrprets, ens du directament a lo que és l'escola francesa de Notre Dame. No és d'estranyar que dins d'aquest entorn de palau trobadoresc, molts dels escrits que realitzava el beat estiguessin també concebuts per ser interpretats acompanyats de música. Tot i que no s'ha conservat cap escrit musical seu, és a dir, música impresa o música manuscrita, sabem que moltes de les seves poesies i molts dels seus escrits s'interpretaven amb elements musicals, per tant, s'havien de fer en base a una melodia. I tenim la referència, per exemple, a la cançó de Barard, que és una cançó de tradició francesa, que Ramon Llull la demana o la indica per el seu llibre de Conhort, no? Ramon Llull també ha estat font d'inspiració per artistes com Maria Dalmà Bonet o Guillem de Fac. Arrel de Sant Llull, no? Del 2015-2016, hi ha hagut distintes propostes a partir de la qual Ramon Llull ha estat objecte
d'expressions musicals de nova creació. Tots aquests grups i totes aquestes aportacions mos donen o mos retornen la figura de Ramon Llull amb un aire renovat, amb un aire fresc, que d'alguna manera donen la imatge de la potència del personatge, no? Que continua sent una figura molt suggestiva, molt inspiradora i que no deixa indiferent a ningú que s'interessi un poc per la cultura de l'època. No? I recordeu que tot el relacionat amb el 700 aniversari de la mort del Beat vos ho contam aquí a Mosaic. I un altre aniversari, concretament el 2018, el viurà l'Ordre de la Mercè, perquè celebraran els 800 anys de la seva creació. De moment viuen el trienni prejubilar i enguany està dedicat a Maria de la Mercè. És ben sabut que aquest 2016 és l'any de la misericòrdia, però també és un any important per als mercedaris, ja que celebren l'any Maria de la Mercè. Els mercedaris tenen com a mestre i model a Crist Redemptor i veneren a Maria com a Mare de la Mercè. A tan sols 2 anys del jubileu de la Mercè per als 800 anys de la seva fundació, ens acostam a ells per conèixer-los una mica més. En 1218, a San Pedro Nolasco, en la noche del 1 al 2 de agosto, se le aparece a la Virgen Santísima y le entrega el escapulario blanco y le pide que sea él el fundador de una orden que sirva para redimir a los cautivos, hasta el momento presos. Y San Pedro Nolasco, comerciante, entonces lo que vio que lo peor que le puede ocurrir al hombre es ser esclavo. Porque uno que no tiene nada, absolutamente nada, entonces depende de personas que lo dominan. Y entonces ese tipo de esclavitud, él dijo, empleó todo su dinero. O sea, no abandonó el dinero como San Francisco de Asís, no comenzó a predicar como Santo Domingo de Guzmán, sino sí que recogió el dinero, pero para administrarlo bien, para comprar la libertad de los esclavos. San Pedro Nolasco es contemporáneo al rey Jaime I, pues el rey Jaime I es, junto con el obispo o arzobispo de Barcelona, el cofundador de la orden. Y según parece, San Pedro Nolasco estuvo antes de la conquista de Mallorca en la isla, redimiendo a varios cautivos cristianos. Y según parece, al volver a Barcelona, habló con el rey Jaime I para instigarle de alguna manera, junto con su director espiritual, a que él conquistará Mallorca para territorio cristiano. Reunió a jóvenes compañeros suyos, cercanos a Jaime I, el conquistador, y comenzaron a seguir trabajando en la redención de las personas humanas. Lo que sí está claro es que el rey Jaime I, después de la conquista en 1229, cede al lado de lo que sería la actual catedral jardín del obispo, cede un edificio para la comunidad de la Orden de la Merced. Este convento dura muy poquito porque en el año 49 aproximadamente, todo esto según datos de la Historia General del Reino de Mallorca, sabemos que la Orden de la Merced de Mallorca tuvo que hacer unas ventas. Tuvieron que vender el edificio, los objetos sagrados que tenían hasta el momento de cálices, ornamentos, todo esto tuvieron que vender para poder pagar la redención de 300 cautivos mallorquines. Esto después más tarde se les prohibiría, porque antes, claro, la orden necesitaba dinero, entonces vendían todo lo que les regalaban, lo vendían. Bueno, ¿a dónde van los frailes si se quedan sin convento? Pues pasan al Hospital de San Andrés. El Hospital de San Andrés actualmente no nos suena de nada, pero está basito en la Plaza de Corto. Y es que el Hospital de San Andrés es el germen del actual Ayuntamiento de Palma. Justo la actual biblioteca del Ayuntamiento es más o menos la anterior capilla que havia. La meva vida per la seva llibertat és el lema per al qual se'ls coneix, des de sempre compromesos amb la societat. Nosotros, en la medida que podemos, pues vamos por ejemplo, a las cárceles, a encontrarnos con las personas que están privadas de libertad, que
realmente es una situación de estrés muy fuerte y que han hecho alguna cosa quizá mal, pero que son personas humanas y tenemos la aspiración de que uno pueda abrir un camino nuevo en su propia vida. Pero la cantidad de esclavos es enorme. Niños, mujeres, pueblos enteros en este momento de esclavitud que se compra, que se paga, que se secuestra, etc. Por lo tanto, es el comercio de las personas humanas. Pienso que es una línea de primera magnitud de la acción cristiana. En el fondo, lo que hizo Jesucristo, venir aquí al encuentro de los hombres para dar la vida, para rescatarlo a todos. En ocasió de l'any jubilar mercedari, és un bon moment per a la lectura, reflexió i meditació del que significa Maria de la Mercè, Mare Redemptora en el camí de consagració mercedària. Este año es a la Virgen de la Merced, que la consideramos fundadora, porque toda la obra se puso desde el principio en sus manos y se llama Orden de la Merced. Merced significa regalo, don, gratuito, incluso a dar la vida. Y el tercer año sería Cristo Redentor, porque realmente San Pedro Nolasco está realizando, aprendiendo de Jesucristo, que vino aquí a la tierra para dar su vida por nosotros. Pedro Nolasco visitaba también los que estaban en falta de libertad, incluso dando la vida para su libertad y para la salvación de las personas. Y el 2018 sería el año de la fundación, 800 anys. Comença el compte enrere per al 800 aniversari de la seva fundació, una data que quedarà marcada en la memòria de la família mercedària. I de continuar amb aquesta celebració. I canviant de tema, perquè ara ens n'anem cap a l'Escola Sant Francesc, on els nins comencen a conèixer la pregària. Situat en ple centre històric de la ciutat, el Col·legi Sant Francesc compta amb una llarga i consolidada tradició en el món educatiu. L'ensenyament i els valors són part fonamental en la formació dels alumnes, sense deixar de banda l'esperit franciscà. La pastoral és una part important del centre, per això realitzen cada setmana oratoris on els alumnes aprenen des de ben petits a tenir un vincle amb Déu. L'oratori és un joc especial preparat pels nins, fet i pensat per ells, amb uns signes molt concrets que els convida a apropar-se un poc a Jesús, a la seva vida, a la seva manera de ser. Intentam que els nins, acostant un poquet la figura de Jesús cap a ells, intentin seguir a Jesús i ser un poc com Jesús. M'agrada venir a l'oratori perquè trobo que és divertit, perquè a part de resar i estar amb Déu, cantam cançons religioses i nos ho passam molt bé. Lidia y Débora me cuentan la canción de Jesús. Un moment que tenim tots per conèixer millor a Jesús. A part de tot l'oratori, fem el berenar solidari, el de Sant Francesc, Sant Blai. El Departament de Pastoral el que vol és acostar la figura de Jesús, la figura de Déu, en els alumnes. Estem en una escola franciscana i treballem molt tots els valors. I l'oratori va sorgir com una ajuda paral·lela a totes les activitats que tenim al Departament de Pastoral, que tenim gairebé tots els mesos, sempre estem enredats amb activitats, i l'oratori va sorgir en paral·lel per ajudar a acostar aquesta figura. Estem amb Jesús, fem activitats diferents i ens ho passam molt bé. A part, també cantam i fem activitats religioses. M'agrada aquí per escoltar el que diu Jesús. Per jo, resar en el bon Jesús, a la Verge Maria, a Déu, i demanar-li coses, cantar cançons. De vegades la vida va tan ràpida que ens deixem de costat i de banda
la figura de Jesús, que és gairebé a el que estem cridats tots els cristians, a viure com va viure Jesús, no? I de nosaltres, ben en paral·lel, ajudam els nens des de 5 anys que comencen els oratoris a créixer de veure Jesús, a acostar-se a ell, a voler-se com ell, i això tot ve una cosa paral·lela a l'altra, les activitats que programem nosaltres i els oratoris. Lectura de la paraula, dinàmiques, reflexió, càntics, vertebren la programació d'aquests oratoris. Un moment de pregària que ensenya a joves a tenir fe i a sentir-se acompanyats del Senyor. Així tot, vosaltres teniu la sort de poder estar just de vora ell. Avui demaneu què li voleu demanar, per què li voleu donar gràcies. Què farem avui? Llegirem una petita lectura de les tentacions. És un poc la vista de la nostra vida. Quantes vegades estem tentats per altres coses que mos duen en fora de Jesús, en fora de la seva paraula. Per què venim a l'oratori nosaltres? Jaume? Per estar de vora de Jesús. Molt bé, per acostar-nos a Jesús, per semblar-nos cada dia un poc més a ell. Per què venim? I per aprendre més coses d'ell. Molt bé, perquè si aprenem més coses d'ell, ens poden semblar un poc més a ells, d'acord? Me gusta ir al oratorio porque me gusta cantar canciones. És divertit i a vegades cantant cançons i passam tots junts un moment amb Jesús. La cançó que més m'agrada és Mans a les mans. M'agrada venir a l'oratori per escoltar les històries. Me sent millor perquè Déu és molt bon i a vegades, si no s'ho passat malament, ell nos ajuda sempre. Explicam, comentar el que ens agrada, el que no, i al final sempre tenim el que podríem millorar cadascun i el que ens agradaria fer bé. Aquests moments de pregària ajuden els més joves a reflexionar sobre el seu dia a dia, sobre el seu coneixement personal, col·laboració, amistat, solidaritat, convivència, un caràcter propi basat en el pensament i esperit franciscà. I després, el més important també de l'oratori és això, com ho podeu aplicar a la vostra vida? Perquè escoltar la paraula de Déu, si no saps aplicar-la a la teva vida, no té sentit. I un pic en llegir la paraula de Déu, dèiem, i ara què podeu fer? I ells ja ho van fent. El moment que més m'agrada l'oratori és quan tenim una cosa per Jesús. Creure més en ell, cada vegada que venc crec més en ell i sempre m'ho pas molt bé. M'agrada aquí per escoltar el que diu Jesús. Resam, fem activitats també religioses molt xules que els realitzam en el claustre, fem moltes festes relacionades amb Déu i per divertir-nos fem cartells, dibuixos i això trobo que també és una manera de creure en Déu. I van aprenen a relacionar-se amb Jesús, a tenir un poc aquesta intimitat, que realment el que després els hi quedarà, la intimitat seva d'ells en Déu. El coneixement i la formació dels valors cristians, un compromís important per als franciscans dins la seva gran tasca educativa, un vincle que acosta els joves a viure la gràcia de Déu. I de Sant Francesc cap a la Seu, perquè vos volem donar a conèixer l'Arxiu Capitulà. Avui ens desplaçam fins a la Seu de Mallorca. Volem conèixer com funciona un arxiu i, en particular, l'Arxiu Capitulà de la Catedral. La seva arxivera, na Joana, ens explicarà el seu funcionament. Un arxiu pot tenir tres excepcions. O sigui, un arxiu pot ser un edifici, a vegades xerram d'un arxiu com un edifici, a vegades també xerram d'un arxiu com una institució, hi ha institucions que ja són un arxiu, i després un arxiu xerra d'un arxiu com un conjunt de documents, és a dir, tots aquells documents que genera una institució, o sigui, una persona física o jurídica que genera o que rep en el desenvolupament de les seves activitats. Un arxiu es genera per un procés natural. Una entitat, al llarg de la seva existència, genera una sèrie de documents que necessàriament han de ser guardats
per si és necessari consultar-los en un futur. El document d'arxiu seria aquest document que genera una institució, que rep una institució i que conserva durant un temps determinat, que pot ser específic i breu o pot ser per sempre. Dependrà una mica del tipus d'institució, del tipus de document i un poc de tot això. En el cas de l'arxiu capitular, els documents que es conserven són els que genera el capítol de la catedral. La gestió de la seu governa aquesta entitat, que dia a dia genera una sèrie d'actes i documents que deixen constància de l'activitat que es du a terme al temple, des de temes de patrimoni fins a temes de pastoral. A les reunions capitulars se fa una convocatòria d'una reunió i després també se fa un acte. I aquestes actes se plasmen per escrit. I se plasmen per escrit des del segle XIV, és a dir, conservam aquí a l'arxiu capitular actes des del segle XIV fins a l'actualitat, de manera més o manco ininterrompuda. I actualment se segueixen fent actes capitulars, perquè se segueixen fent reunions capitulars perquè la seu se segueix gestionant a partir del capítol. Els documents d'un arxiu s'agrupen en sèries, que són l'agrupació de documents que es produeixen de manera continuada com a resultat de la repetició d'una mateixa activitat, com per exemple les actes capitulars. A l'arxiu tenim, a banda d'actes capitulars, moltíssims altres documents que plasmen no només la història de l'Església, perquè hi ha molta gent que pensa que aquí tenim només història de l'Església i no és cert. També tenim història de Mallorca, sobretot d'època medieval i moderna, fins i tot fins al segle XX, sobretot, especialment. Tenim tota la història de Mallorca aquí també en els arxius eclesiàstics. Sempre el que intentam, que això jo crec que és un dels fets diferenciadors sobretot d'aquests darrers anys de l'arxiu capitular, intentam ajudar-los molt, intentam saber exactament què volen per intentar sempre ser una peça més de la seva investigació, no deixar-los aquí com a perduats i que arribin i que ja se cercaran la vida, sinó intentar sempre implicar-nos molt en la seva recerca, que acabarà sense nostra. Perquè jo sempre dic que, clar, la gent moltes vegades com me demana, i un arxiver o un investigador, bueno, és que són dos professionals diferents que fan feina a un arxiu. L'arxiver fa feina més de cara a de dins i l'historiador més de cara de fora, vull dir, aquí físicament situats. Però jo el que me dedico, un arxiver el que se dedica és sobretot a gestionar la documentació, fer el tractament documental, cercar totes aquelles dades que després poden servir perquè l'investigador trobi aquell document i pugui treure'n el profit que a ell li interessa. Jo sempre dic que jo llegeixo els documents el mínim que puc per esbrinar-ne el contingut, però després la navegació que faran a partir dels continguts, si hi ha errors, si hi ha omissions, tot això, això se dedicarà a un investigador, que és un altre dels professionals que hi fan feina, però des de l'altra banda. I quin tipus de persona consulta un arxiu? Hi existeixen 3 grans grups: genealogistes, estudiants i investigadors. Un altre tipus d'investigadors ja són investigadors, podríem dir, com a més professionals, gent que se dedica una mica, ja sigui de manera completa o parcial, a la investigació. I, de fet, aquí a la seu estem molt en relació, molt en contacte amb la Universitat de les Illes Balears, perquè hi ha un grup de treball de la universitat, que és el grup de treball de patrimoni religiós, que l'investigador principal és la doctora Mercè Gambús, i aquest grup de treball també interacciona molt amb nosaltres interaccionem molt amb ells, de manera que nosaltres també estem molt imbrincats en aquest entramat d'investigació. Aquí tenim obert a cara al públic, donem accés als investigadors, als usuaris externs, però també tenim usuaris interns, és a dir, personal de la catedral, de la seu, que necessita una sèrie de documents, una sèrie de dades, una sèrie d'informacions recents o molt antigues, i nosaltres també els donem servei, vull dir, és un servei en aquests dos tipus d'usuaris. L'arxiu capitular consta de diversos espais
allà on s'emmagatzemen tots els documents, pergamins, llibres, el fons de la confraria de Sant Pere i Sant Bernat i els fons musicals de la Seu. Aquest arxiu està obert de cara al públic i no hi ha cap requisit previ per entrar-hi, ni per venir a consultar-lo, ni simplement poden venir aquí en l'horari de l'arxiu i venen i demanen el que necessitin. El primer dia els fem una fitxa i després ja establim una sèrie de contactes per veure com també nosaltres els podem ajudar. L'arxiu capitulà el podeu visitar de dilluns a divendres de 10 del matí a 3:15 de l'hora baixa. Sens dubte, ben interessant. I fins aquí el mosaic d'avui. Nosaltres tornem, com sempre, el pròxim diumenge. Ja sabeu que si teniu qualsevol consulta, teniu les xarxes socials del Bisbat de Mallorca. No vos oblideu de somriure mai. Ens veiem.